La vida d'un ou pot ser molt complicada. Tot comença aquí. La gallina s'adona que alguna cosa està creixent al seu interior. Els ous tenen ara 15 dies i estan gairebé formats. Ja estan llestos per conèixer la resta dels seus 11 germans. Als 20 dies, el moment del part ha arribat. Cal trobar un lloc segur pel màgic moment. Els primers dies els passen al cau. Són massa dèbils per sortir a l'exterior. Només mengen i dormen. Surten del cau. És una nova generació d'ous. Tot i que en un principi tots són molt iguals, al poc temps cadascun desperta la seva personalitat pròpia. Alguns no els convenç sortir del cau, però la resta només volen jugar. Uns dies més tard, els petits ja estan més grans i més actius que mai. Jugar els ajuda a desenvolupar-se millorant la seva coordinació. Però encara han de créixer i guanyar resistència. La vida d'un ou jove pot ser molt fràgil i l'entorn és perillós. A mesura que exploren, són més conscients del seu entorn. Comencen a comunicar-se entre ells, creant vincles que ajudaran a la família a prosperar. La repentina presència d'ous a la zona no ha passat desapercebuda. Els depredadors aguaiten. Els més ràpids i àgils saben com amagar-se per passar desapercebuts, però no tots tenen la mateixa sort. L'ou ha caigut. I passarà la resta de la setmana en una petita presó de cartró, esperant al final. Però ens estem quedant sense ous. La regressió dels boscos, la sequera i el consum abusiu no donen temps a la natura a regenerar-se i els ous comencen a estar en perill d'extinció.